Ningú ens pot dir com hem de ser. Sempre hem entès la vida com un gran joc. Seguim jugant. Sempre. Conservem qui som, el nostre esperit original i aquest afany de millorar, millorar-nos i ajudar els altres a millorar. Ningú té dret a tancar-nos en una idea, en un sol concepte, en un sol mercat. A ser simples autòmats del sistema. Treballem per quelcom més que un intercanvi. Els nostres somnis. Hem observat el nostre entorn sense complexos i hem posat en entredit tots els impossibles. Hem trencat les regles. Hem explorat i hem descobert nous camins per emocionar-nos. Conduïm el nostre destí. És el nostre torn, la nostra època. Tenim les nostres pròpies idees. En realitat, sempre hem estat així. I ara ho som més que mai. Seguim jugant, seguim somiant per a millorar, per ajudar-te. Creixem. Millorem i apropem el nostre somni. El somni de millorar i fer créixer els sectors on el lloguer aporta valor. Detectem oportunitats, innovem i estem al teu costat per ajudar-te, perquè estem convençuts que el lloguer és el futur. Més tecnològic, més sostenible, més eficient. Rentals. Makes you better.